Fins fa poc, aquesta plaça del barri de la Font de la Guatlla, al districte de Sants-Montjuïc, era un solar abandonat. Ara els veïns d'aquesta zona gaudeixen d'un espai públic de qualitat, amb una zona pensada pels infants i una altra adequada per fer exercici físic. És una de les 15 petites actuacions que l'Ajuntament de Barcelona ha realitzat aquest any en el marc del Pla de Microurbanitzacions, amb un cost total de 900.000 euros. Les actuacions consisteixen en fer accessible, en posar-hi bancs, en posar-hi gronxadors, per tal que esdevinguin espais d'estada. Són acupuntures urbanes, de fet, el que fem, que milloren la qualitat de vida de les persones. Ben bé al costat del parc hi ha un altre solar, amb un gran hort al centre. Fa uns mesos l'espai també estava abandonat i ara, gràcies al Pla Buits, les entitats del barri poden realitzar-hi activitats de dinamització social. L'Alberto és un dels beneficiats. Es una cosa que no había probado nunca en mi vida y le estoy cogiendo el gustillo. Y no sé, igual en un momento dado hasta me estoy planteando dedicarme un poco a ello. O sea, porque ya me estoy metiendo, me estoy implicando y estoy empezando a estudiarlo. Amb el Pla Buits, l'Ajuntament de Barcelona ja té en marxa 12 espais dels 19 que va cedir. A més, les microurbanitzacions no paren i properament la ciutat tindrà 6 nous espais que se sumen als 8 que es van condicionar l'any passat.